porto treballant des dels 16 anys. Vaig treballar a bars, després a tendes de roba... Estava en una companyia de circ. Era de logística. Ja estava al Conservatori de Tarragona com a professor interí. Treballa en un càmping, d'en comptable. Ja tenia molt clar el camí i la meta on jo volia arribar. No t'arriba la satisfacció. Tenia la coseta aquí d'aconseguir l'objectiu que feia anys que volia. Però eren feines que jo tenia i que cada vegada em donava compte que no era el meu. No era el meu lloc. Vaig decidir opositar perquè era l'única manera per aconseguir el que jo tenia claríssim que volia ser. No saps per on començar, hi ha un munt de coses. Jo el primer any que ho vaig mirar pensava, no sé ni per on començar. Per a preparar les oposicions, jo, la veritat, anava perdut. Anava donant toms per aquí, per allà. I llavors és el moment que busco maneres de com començar a estudiar en sèrio, posar-m'hi a tope. Quan no vas a cap acadèmia i vas per la teva compte, tens molt més treball. L'apartat de la matèria administrativa, això és un vocabulari que per a mi no resultava fàcil. Ara he d'aprendre un altre cop matemàtiques per fer aptitudinals o estudiar física i química, si no ho he fet tota ma vida. Em vaig presentar per la meva compte i a la primera vaig caure. El primer de tots. No vaig estar apuntada en una acadèmia, no em va acompanyar ningú, vaig fer per lliure, vaig anar a buscar els llibres, em vaig ficar a estudiar i no va anar bé. I tu t'has de preparar al mateix nivell o més que els demés, perquè si no, no tens res a fer. Psicotècnics aptitudinals. Jo no tenia ni idea què significava això. No sabies per on començar a agafar els llibres, per tant, jo recomano que es comenci per acadèmia. Fins que no vaig començar a fer classes crec que va ser difícil. A mi per estudiar a casa, Històries d'èxit, de que s'havia volgut presentar una oposició i que li havia sortit bé amb aquest mètode que es feia aquí. I em van recomanar venir aquí. Vinc de part de tal perquè m'ha dit que és funcionari i que ha aconseguit aquesta oposició. Jo vaig venir aquí també perquè altres companys havien vingut aquí. I al final uns companys em van recomanar que l'escola d'opositar és fàcil, era la millor opció. Un exalumne li havia anat molt bé i havia aprovat la seva oposició. Llavors vaig venir i realment el tracte va ser fantàstic des del principi. L'actitud tan positiva de la seva directora és el que em va fer decidir-me. Aleshores, per mi, aquest acompanyament no té preu. I el fet de poder anar a una acadèmia per mi ha sigut la clau i molt més fàcil. Perquè jo sola a casa no... Si no ho fas en una acadèmia, jo a casa crec que és algo impossible. I l'acadèmia el que te fa és entendre el que estàs estudiant i per què i per a què. El que més em va motivar va ser veure que a l'acadèmia que confiaven també en mi. Vinga, va, avui també, vinga, una miqueta més, vinga, encara no afluixis. S'havien mirat exàmens d'altres anys i els havien buscat preguntes que es repetien molt. I t'ho explicava tot, i tot era superpersonalitzat i molt pròxim. On tens d'anar i com tens d'anar. Temaris, psicotècnics, qualsevol dubte que tinguessis estaven per tu. Posar-nos les coses fàcils. Com ho estructuro, quin tema faig primer, quantes hores li dedico. En un guió, una preparació, una organització. Quin material era més valiós o quin material no feia falta. T'ajuda a planificar-te. T'estructura, te dona seguretat, te dona organització. Sota un cronòmetre i totes les observacions pertinents ens guiava de totes les maneres possibles per a poder-ho millorar. I a la setmana que ve mirarem d'aquí a aquí i t'obligava. De poder fer un assaig del que seria la prova oral. L'acadèmia a mi m'ha ajudat a focalitzar què és lo important, com ho has de fer, trucs, per exemple, en el psicotècnic, de figuretes, matemàtics. Estratègies per muntar-nos els esquemes. Que és superimportant que els professors que tenen es dediquin al sector on tu vas a fer l'oposició. I els professors, tots eren bombers, que a més molts els coneixia. Doncs sí, jo recomano vindre aquí, principalment pel tracte i l'acompanyament. I l'any que vaig entrar vaig fer, per exemple, un intensiu aquí. I vaig aconseguir una nota de 8,6 a l'oposició. I em va anar superbé, o sigui, superbé. Superbona inversió de temps i de diners i de tot. Vaig ser capaç de fer aquest examen amb moltes garanties. Llavors jo recomano 200.000%, 200.000%, o sigui, és supernecessari. Que demà surten notes. Quan aproves el primer ja tens
tantíssima adrenalina que vas al segon a tope, i al tercer, i vinga, i fins al final. Que quan van sortir les notes jo estava treballant i en principi havia de mantenir una miqueta la compostura. Van treure la plaça de funcionari de carrera i ja és meva. Vaig aprovar les oposicions de manera holgada. O sigui, la primera prova ja només ja vaig passar jo. Tota la carn a l'asador i va sortir bé. Ho fas saber a la gent que t'ha acompanyat, li vaig fer saber a la Clara... Quan et diuen que ets apte, que ets funcionari, ja no dic una champion, ja dic un mundial. I tota la nit pues, celebrant aquesta victòria, no? Quan superes aquesta prova és una alliberació. Que aconseguir el teu objectiu és el millor que et pot passar. No sé, és millor que la loteria. La meva vida d'ara és qualitat, felicitat... Saber que tens la plaça et dona una tranquil·litat. I tens un seguro de vida, bueno... I sobretot a nivell qualitat de vida i la tranquil·litat, no, d'haver aprovat una oposició. És bonic en recordar-te de tothom, des de la família, que és la que et viu cada dia i et diu, i l'altra família que jo crec que és la gent que t'ajuda a arribar on ets. I tot aquest acompanyament que m'han fet a l'acadèmia m'ha servit per poder entrar. I tothom em pregunta on t'has preparat o com t'ho has fet i sempre els dic, mira, jo he vingut aquí. Jo a l'acadèmia li dec molt en aquest sentit, jo sempre he estat molt agraïda. Recomanar vindre a opositar és fàcil perquè realment és així. Opositar és fàcil. I es noten a les notes i es nota on estem ara, que estem de funcionaris. Cada vegada que recordem el nostre pas per l'acadèmia se'ns canvia la cara, no? Formar-nos, d'entrenar junts al gimnàs, d'anar a les acadèmies, de preparar-nos l'entrevista aquí, a opositar és fàcil junts. I el poder entrar els tres... Treballem junts, vam fer l'OPO junts, vam estudiar aquí junts. Que dels 3 companys que van vindre, els 3 estem treballant junts. L'Arnau, que sempre s'havia estat preparant per bomber, tal, no sé què, doncs dius, bueno, doncs ho he aconseguit. Que ho he aconseguit, i cada dia vas a treballar i dius, hòstia, que estic aquí, saps? Que estic aquí, i tot el que m'ha costat, no? I per això s'oposita, per arribar-hi.